La qualitat d'un article es recorda molt més que el preu que es va fer pagar. Soc Joan Ruiz i estic al projecte Teixidors, Societat Cooperativa de Terrassa. Teixidors és un taller de teixit manual que neix a Terrassa l'any 83 amb la finalitat de que els seus llocs de treball estiguin ocupats per persones amb capacitats diferents i que la feina que es fa amb un taller manual pugui donar dos components. Primer, per desenvolupament de les habilitats de les persones i després per poder-se guanyar la vida amb el fruit del treball. Teixidors neix de la intuïció de la Marta de voler aunar la teràpia o el plantejament terapèutic en l'economia. La Marta Ribas és treballadora social. Va intuir que el teixit, gràcies a que ella havia treballat en els estius en un taller de gènere de punt, que el tèxtil tindria aquest component. Va dir, això és el que busco. I a partir d'aquí va néixer tota una història, que estem parlant de l'any 78 aproximadament, d'anar investigant, anar estudiant i anar perfilant el que a l'any 83 va esdevenir el taller que avui és Teixidors. Van començar amb 6 telers i amb 6 persones. Avui en dia estem molt més a prop de fer una compra valorant consciència, procés, proximitat, les persones que l'han fet, finalitat. Tot això fa 20 anys no es valorava. És a dir, avui hi ha persones que ho valoren. Si continuem fent les coses bé, si continuem tenint cura del que tenim cura, que és de les persones i del producte, i cuidem doncs, que arribi al client final amb tota la delicadesa, la informació que requereix, jo crec que tenim el futur assegurat. Els 10 anys que venen han de ser bons per força. Qui no emprèn quan s'aixeca al dematí i comença la seva jornada, està emprenent una aventura, perquè o tindrà feina o no tindrà feina, o la farà més bé o més malament. Però s'ha posat de moda i està molt bé. Però jo crec que el repte de guanyar-se la vida ho tenim tots i emprenem l'aventura cada dia. En el cor del projecte de Teixidors estan les persones, i aquestes persones que tenen capacitats diferents són les que fan possible que al final hi hagi un producte tan fantàstic i tan bo que al final es puguin guanyar tots la vida, tant els que teixeixen com els que estem al costat.